Generalitat invertirà un milió i mig d'euros a Terrassa per a aquest 2016. Els pressupostos del govern català contemplen partides per als instituts de Can Roca i les Amarigues, el Consorci Sanitari de Terrassa i els ferrocarrils de la Generalitat. A més, es destinaran un altre milió i mig d'euros per al sistema de peatge tancat virtual als enllaços de l'autopista CZ de Manresa. Hola, què tal? Molt bona tarda. Parlarem d'aquests pressupostos de la Generalitat, aquestes inversions que es faran aquest any a Terrassa, però també d'altres temes, de la 25a edició de la Setmana del Medi Ambient. S'ha presentat i una de les novetats serà la fira Movemus el diumenge 5 de juny. La Rambla quedarà tallada al trànsit per acollir diverses activitats i la festa del medi ambient, que fins ara es feia a Vallparadís. Aquest any, la Setmana del Medi Ambient té com a lema Comunicació més Salut. L'aprovació inicial del reglament dels serveis públics municipals de comunicació audiovisual, el pla de desenvolupament industrial de Terrassa i la concessió de les medalles de la ciutat a PP Màrmol i a Joana Viernes seran alguns dels punts del ple del mes de maig que es farà demà dijous. També destaquen dues propostes de resolució per intentar garantir el dret a l'habitatge i el subministrament bàsic davant la suspensió del govern central de la llei aprovada pel Parlament. I als esports, el Terrassa Futbol Club comptarà la temporada vinent amb una fundació privada. Divendres a la tarda es farà una assemblea extraordinària per a la seva Constitució, on s'inclouran el filial i el futbol base. La primera plantilla continuarà sota el paraigües de la societat anònima actual. La Generalitat invertirà 3 milions d'euros en eh, salut, els instituts pendents a Terrassa i també el peatge de la C-16. El Consorci Sanitari, els instituts de Can Roca i les Amerigues i els ferrocarrils al el seu pas per la ciutat s'emporten la meitat d'aquests 3 milions. La resta s'invertirà en la instal·lació del nou sistema de peatges per trams de la C-16 a Manresa. El projecte de pressupostos de la Generalitat per aquest any 2016 destina 157.000 euros als nous edificis dels instituts Can Roca i les Aimerigues. El primer hi destina 77.800 euros i el segon 80.500. Mentre avança el projecte dels nous centres, es destinen dues partides a condicionar les ubicacions actuals. 19.000 euros pel pati de Can Roca i 2.900 per ampliar la infraestructura de mòduls prefabricats a les Aimerigues. En infraestructures, l'administració catalana inverteix aquest any 1,6 milions d'euros en la instal·lació del sistema de peatge tancat virtual als enllaços de l'autopista de Manresa. Aquesta partida ja s'ha executat perquè el nou sistema de peatge ha funcionat des del 4 de gener. La línia dels ferrocarrils al seu pas per Terrassa rep 36.200 euros per la reposició del tram de la calçada lateral. En tota la comarca la Generalitat inverteix en guany 11 milions d'euros per conceptes de manteniment i millora de les línies, sense comptar la inversió del perllongament a Sabadell. També en infraestructures els pressupostos inclouen 20.600 euros per reparar un mur de la C16 en el quilòmetre 22 i un vial de connexió a la sortida 22 Martorell-Terrassa Sud. En matèria de salut, el govern català té previst invertir 800.000 euros al Consorci Sanitari de Terrassa, bàsicament en edificis, maquinària i instal·lacions i equips de procés de dades i telecomunicacions. El centre sanitari també rebrà 52.000 euros a través de la Fundació Joan Costa i Roma. Per la seva part, la Generalitat inverteix aquest any 187.500 euros a la compra de l'edifici del Cap Terrassa Est al districte 6è. La setmana del Medi Ambient a Terrassa arriba a la 25a edició. Del 30 de maig al 5 de juny, la ciutat acollirà diverses activitats sota el lema Comunicació més Salut. Una de les novetats d'aquest any és la fira Movemus, que inclourà la festa del Medi Ambient. Es farà a la Rambla el diumenge 5 de juny. La Setmana del Medi Ambient fa 25 anys i ho celebrarà el proper 5 de juny amb la Fira per la Qualitat de l'Aire Movemus, coincidint amb el Dia Mundial del Medi Ambient. Serà durant tot el dia a la Rambla d'Ègara, que quedarà tallada al trànsit des del carrer Gutenberg fins a la Cruïlla, Marquímedes. La jornada comptarà amb diverses activitats i inclourà la Festa del Medi Ambient, que fins ara s'havia celebrat a Vallparadís. També hi haurà circuits per provar vehicles elèctrics, 12 hores de bici, oferta gastronòmica i degustacions, xerrades, parades i expositors. La Fira Movemus és la principal novetat de la Setmana del Medi Ambient, que se celebrarà a Terrassa del 30 de maig al 5 de juny amb el lema Menys contaminació, més salut. Avui en dia, a les grans concentracions urbanes, tenim un greu problema de contaminació de l'aire que afecta directament a la salut de les persones. Per tant, hem d'avançar en la presa de consciència i prendre mesures sobre aquesta qüestió d'una forma activa, reduint l'impacte de les emissions nocives que aboquem les ciutats a l'atmosfera provenents bàsicament dels vehicles motoritzats amb tecnologia dièsel. Hi ha programats una vintena d'actes, entre xerrades, cinema, tallers, visites guiades i sortides. A banda de reflexionar sobre la qualitat de l'aire, amb aquestes activitats es vol donar a conèixer l'anella verda, abordar la reducció i el reciclatge dels residus, fomentar les energies renovables i l'aprofitament alimentari. Tots els temes aquests mediambientals no, no els senyim única i exclusivament a una setmana, que és quan li donem potser més visibilitat, sinó que la resta de l'any es van fent accions eh, doncs, que van dirigides doncs, a la protecció del medi ambient. La 25a Setmana del Medi Ambient té un pressupost de 12.000 euros i compta amb la col·laboració d'entitats, escoles i ciutadania. Demà celebrarà un nou ple municipal, el del mes de maig. Us parlem ara d'alguns dels punts que s'hi tractaran. S'ha d'aprovar el reglament dels serveis públics municipals de comunicació audiovisual, també el pla de desenvolupament industrial de Terrassa i la concessió de la medalla a la ciutat a Pepe Màrmol i a Joana Viernes. Els portaveus dels grups que formen l'equip de govern, Alfredo Vega del PSC i Miquel Samper de Convergència, han ofert aquest dimarts una roda de premsa per explicar els principals temes de l'ordre del dia que es tractaran durant el ple ordinari del mes de maig. Entre aquests punts s'hi troba l'aprovació inicial del reglament dels serveis públics municipals de comunicació audiovisual. El tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, ha anunciat la creació d'un Consell Consultiu Assessor per garantir la transparència i l'objectivitat dels mitjans públics. Creiem que és un pas endavant, que garanteix mitjans de comunicació públics i que al mateix temps garanteix també la qualitat que jo crec que aquells mitjans que funcionen sobretot en els diners de tots han de complir. Per la seva part, el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, s'ha referit al Pla de Desenvolupament Industrial de Terrassa, Samper ja ha anunciat que aquest pla, que busca la creació d'ocupació qualificada, compta amb un ampli consens dels agents socioeconòmics i ha recordat que cap dels grups municipals va votar en contra de la seva elevació al ple durant la comissió informativa. En el desenvolupament d'aquest pla, que s'ha fet mitjançant l'ajuda de consultors externs, els grups municipals han pogut dir la seva i fer les seves aportacions fins a quatre vegades. Per tant, m'agrada resaltar que hem volgut, hem volgut des de l'àrea, volgudament, buscar aquest consens màxim amb els agents socioeconòmics i amb els grups polítics perquè és una base que està molt a baix encara, un altre dels punts del ple d'aquest dijous és la concessió de la medalla de la ciutat a l'esperit esportiu de l'encarcat de material de Terrassa Futbol Club, Pepe Mármol. En aquesta mateixa línia, els representants dels dos partits de l'equip de govern han anunciat l'acord unànim en junta de portaveus per concedir també la medalla de la ciutat a la fotoperiodista Joana Biarnés. Està previst que aquesta proposta s'alivi al el ple del mes que ve. En el pla de demà també es debatrà com fer front a garantir el dret a l'habitatge davant la suspensió de la llei aprovada pel Parlament de Catalunya. Dues propostes de resolució, una del PSC i Convergència i una altra de Tars en Comú i la CUP, intentaran donar solucions en diferents matisos a aquest tema. Dues propostes de resolució, una de socialistes i convergents i l'altra de Terrassa en Comú i la CUP, afrontaran amb diferents matisos com garantir el dret a l'habitatge i els subministraments bàsics davant la suspensió del govern central de la llei aprovada al Parlament de Catalunya formen part de la desena de mocions que es tractaran al ple del mes de maig i que els diferents grups municipals han presentat aquest dilluns en junta de portaveus. Ciutadans proposa diverses mesures per combatre l'atur de llarga durada a la ciutat i amb Terrassa en Comú reclama a la Generalitat el deute pendent amb Terrassa de les obres del Pla de Barres de la Maurina. El Partit Popular torna a demanar al ple la instal·lació de càmeres de videovigilància contra el vandalisme, ara al Parc de Vallparadís i al Parc del Nord. I Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, vol establir una línia de subvencions perquè les associacions puguin adequar els seus locals. El debat començarà, però, amb quatre propostes que van quedar pendents del passat ple una del PP per aplicar de forma permanent l'horari nocturn de la BCT i fer-lo extensiu a la resta de biblioteques en època d'exàmens, dues de la CUP de rebuig a la LOMCE i de salut sexual de les dones joves i una altra de suport als ajuntaments investigats per l'Audiència Nacional que presenten Esquerra, CUP i Convergència. Sí, sí, sí. Parlem ara d'ensenyament d'escoles bressols perquè ja s'ha acabat el període de preinscripcions i com acostuma a passar, ha tornat a haver-hi més demanda que oferta. Per a proper curs, les famílies terrasenques han presentat 910 sol·licituds per a 746 places d'escoles bressol, sumant les municipals i també les de la Generalitat. La demanda supera l'oferta de places d'escola Bressol per al curs 2016-2017, segons les darreres dades de control de preinscripcions facilitades per l'Ajuntament. El termini per sol·licitar una plaça per a nens i nenes de 0 a 3 anys va acabar el passat 12 de maig i aquest dilluns dia 23 s'han publicat les llistes baramades. Així, les 11 escoles Bressol municipals oferten 589 places i les famílies han presentat 711 peticions. Els tres centres de la Generalitat disposen de 157 places més, per a les quals s'han registrat 199 preinscripcions. És a dir, en total les famílies han presentat 910 sol·licituds per a 746 places. Tot i això, hi ha dos centres municipals on encara hi ha places, Moïsès i l'Esquitx. Durant tot l'any, fora de termini, les famílies poden sol·licitar una plaça que serà contemplada en funció de les vacants o que quedarà registrada en llista d'espera. Ara s'obre un període de reclamació, 24, 25 i 26 de maig, i dimecres dia 25 a dos quarts de deu del matí s'ha previst fer el sorteig a l'escola de la Llar. El dia 3 de juny a les 12 es publicarà la relació definitiva d'alumnat admès i la matrícula s'ha previst entre el 6 i el 10 de juny. Aquest tràmit es formalitzarà directament al centre educatiu on hagi estat admès l'infant. Parlem ara de CIRSA, que ha presentat els resultats del primer trimestre de l'any. L'empresa Terrasenca ha aconseguit uns beneficis de 98 milions d'euros, un 8,5% més que l'any anterior. Els ingressos nets en aquest període han estat de 389 milions. Aquestes xifres, una mica més altes que les obtingudes al primer trimestre del 2015, són atribuïdes, segons la companyia, el creixement ha experimentat als casinos de Sud-amèrica, especialment a l'Argentina i Colòmbia, i també a la consolidació d'Esportium, la divisió d'apostes esportives. Firsa és la primera companyia del sector a Espanya i compta amb 17.000 treballadors a tot el món, 133 casinos i 40.000 màquines recreatives. El president de la Generalitat ha lliurat aquest dimarts a la tarda els Premis Nacionals a la Iniciativa Comercial i ha distingit els establiments comercials centenaris. La Generalitat ha distingit un total de 27 establiments centenaris per a la seva trajectòria de més de 100 anys de servei al comerç. També, per segona vegada, s'ha reconegut la història de 15 establiments comercials amb més de 150 anys d'activitat. En concret, i pel que fa a la nostra comarca, un total de 4 establiments han estat distingits amb aquests premis. Tots d'ells són de Terrassa. Es tracta de Calçats Bruguera, del carrer Cremat, i del Fort de pa Vergés, del carrer Sant Pere. També han estat guardonats Cal Vivet, de Semanat, i el For Anglada, Cal Forner d'Ullestrell. Els premis són un reconeixement als establiments comercials amb més de 100 anys d'antiguitat, un segle d'activitat ininterrompuda al servei del comerç. I el Museu de la Ciència, situat a la Rambla, a la Terrassa, ha acollit aquest dimarts la reunió ordinària de la Comissió d'Urbanisme de Barcelona, que es reuneix periòdicament en caràcter itinerant. Entre els temes tractats hi ha l'aprovació del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal de Castellà del Vallès, que aposta per intervencions sobre l'actual teixit urbà en lloc de fomentar el creixement de la ciutat. També l'aprovació de l'avanç del planejament del POUM de Canovelles. A la reunió també s'han aprovat informes per a l'avaluació ambiental, temes de planejament i expedients d'obres en sol no urbanitzable. En nom de l'Ajuntament de Terrassa, el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha donat la benvinguda als membres de la comissió. Aquest òrgan es reuneix, com dèiem, cada mes i mig de manera itinerant. Va canviant de població. La propera reunió serà a Mataró. Comencem els esports parlant de futbol, concretament del Terrassa Futbol Club, que tindrà la temporada vinent una fundació privada. Divendres a la tarda es farà una assemblea extraordinària per a la seva Constitució, on s'incluiran el filial i el futbol base. La primera plantilla continuarà sota el paraigües de la societat anònima actual. El Terrassa Futbol Club comptarà amb una fundació privada a partir de la pròxima temporada. Sota el nom de Fundació Terrassa Futbol Club 1906, l'objectiu és que sota aquesta fórmula jurídica hi hagi el filial i tots els equips del futbol base. La primera plantilla quedarà fora d'aquesta estructura organitzativa que continuarà sota el paraigües de la societat anònima actual. El Club Agarenc ha convocat una assemblea extraordinària per aquest divendres al vespre per la constitució d'aquesta fundació com a soci fundador aportant la categoria actual del club. Hi ha convocats tots els membres del Consell d'Administració que seran ells mateixos els patrons d'aquesta fundació. L'Ajuntament, que va cedir l'ús de l'estadi olímpic a l'actual societat anònima, està al corrent d'aquests nous canvis, per la qual cosa haurà de modificar les bases de l'acord. La creació de la fundació mantindrà la col·laboració que el club té amb l'escola Futbol Bonaire, equip que acaba de pujar a tercera catalana i que es convertirà en filial d'aquesta fundació Terrassa 1906. En la vessant purament esportiva, el club continua treballant en la confecció de la plantilla per la pròxima temporada, que arrencarà el 18 de juliol amb l'inici dels entrenaments. Aquesta setmana està entrevistant-se amb els jugadors a qui se'ls oferirà la renovació i també els qui causaran baixa. Una vegada s'ha confirmat que Toni Rodríguez continuarà dirigint el primer equip. Qui no s'asseurà a la banqueta del filial és Dani Orendes, segons ha comunicat el club. El tècnic terrassenc que no ha pogut salvar l'equip del descens, continuarà entrenant l'Escola Futbol Bonaire. Continuem parlant de futbol perquè la Federació Catalana de Futbol comptarà de nou amb una delegació a Terrassa. Aquest espai es compartirà amb l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. És un dels temes que s'han tractat en la reunió mantinguda amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i també el regidor d'Esports, Dani Nart, i una delegació de la Federació Catalana de Futbol encapçalada pel seu president, Andreu Sobies. També hi ha estat present Miguel Ángel Moreno, president de l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. Tots dos han explicat la necessitat que la federació disposi d'una delegació a la ciutat, tot i tenir els serveis centrals a Sabadell. Aquesta delegació hauria de donar servei a tot Terrassa i a l'àrea d'influència. Hi ha diversos espais que s'estan valorant amb la condició que sigui cèntric i ben comunicat. El nou local el cedirà a l'Ajuntament, serà operatiu aquest estiu i serà compartit, com dèiem, per la Federació Catalana i l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. Al Clubs de Terrassa s'han portat 12 dels guardons a la quinzena diada de la natació catalana. Entre els premis més destacats, Anna Copado, Perdó, ha rebut la medalla al mèrit esportiu per la seva trajectòria esportiva i també l'expresident Jaume Álvarez la placa al mèrit per la seva carrera com a directiu. Guardons, la a El Club Natació Terrassa ha rebut aquest dimarts 12 guardons a la quinzena edició de la Diada de la Natació Catalana que s'ha celebrat al Born Centre Cultural de Barcelona sota l'organització de la Federació Catalana de Natació. La vaterpolista del primer equip, Ana Copado, ha estat guardonada amb la medalla al mèrit esportiu per la seva trajectòria esportiva. També ha estat distingit l'expresident de l'entitat, Jaume Álvarez, que ha rebut la placa al mèrit per la seva trajectòria com a directiu. Els waterpolistes del Club Natació Terrassa que van aconseguir la medalla de plata als Jocs Europeus de Bakú també han tingut la seva menció especial. Paula Leitón ha rebut un segon reconeixement com a subcampiona al campionat del món júnior. Finalment, el Club Agarenc ha estat premiat com a tercer en el rànquing de millors clubs catalans de l'any 2015, distinció que ha recollit el seu president, Jordi Martín. Aquesta classificació està elaborada a partir d'un barem que es fa de les puntuacions als campionats de Catalunya de totes les disciplines i categories. En el transcurs de la gala, la Federació Catalana de Natació ha lliurat més d'una seixantena de guardons. No deixem el Club Terrassa perquè el nedador d'aigües obertes, Mario Guillem, va aconseguir una meritòria setena posició a l'Oceà Man de Palamós, que va celebrar-se diumenge sobre una distància de 9 km. i mig. Guillem va aturar el crono amb un temps de 2 hores, 25 minuts i 26 segons, registre que li va proporcionar el segon lloc en la categoria Màster Plus 30. El triomf va correspondre a l'italià Federico Tamborrino, amb una marca de dues hores, vuit minuts i 19 segons. De fet, el podi va ser completament italià, amb Mirko Comidini i Andrea Ferrari ocupant el segon i tercer lloc respectivament. L'assessoria Vallparadís està més a prop de la final de la Lliga Nacional de Corbol. L'equip agarem va guanyar diumenge el primer punt de l'eliminatòria de semifinals en derrotar a domicili al Castellbisbal cop d'efecte de l'assessoria Vallparadís que està a només a una victòria de classificar-se per la final de la Lliga Catalana de Corfbol. Diumenge, el conjunt dirigit per Miguel Ángel Tobaruela va derrotar a domicili el CK Castellbisbal, fent-se així amb el primer punt de l'eliminatòria de semifinals. A més, els agarencs van aconseguir un marcador d'escàndol, ja que van guanyar per 20 a 40. No s'esperava un partit tan còmode per al Vallparadís davant un equip que aspira també aquest any a guanyar la Lliga i Copa i que havia aconseguit una millor classificació a la fase regular respecte als terrassencs. Però el Vallparadís va donar tota una lliçó des de la vessant ofensiva. Encertats en el tir i aconseguint segones opcions al el rebot, els visitants marxaven al descans amb 14 punts de diferència, 10 a 24, encarrilant així la victòria. En el segon temps no hi va haver reacció per part del Castellbisbal, que va donar el partit per perdut davant d'un Vallparadís que, sens dubte, va oferir una de les millors imatges aquesta temporada. José Luis Jurado amb 12 punts i Xavi Blázquez amb 11 van ser els màxims encistelladors del partit. Dissabte al pavelló de Sant Llorenç es disputarà el segon partit de l'eliminatòria. Si el Vallparadís guanya, tindrà plaça per la final. Si no, hi haurà tercer partit a Castellbisbal. A l'altra semifinal no hi ha hagut sorpresa i el KC Barcelona agafa avantatge en derrotar el Vilanova i la Geltrú per 29 a 17. Al cim de la Mola estrena nova taula d'orientació. Ha estat invertida, promoguda pel Centre Excursionista de Sabadell i ho han fet amb micromecenatge. L'anterior taula es va haver de treure fa uns 4 anys després de patir diversos actes vandàlics. Aquest diumenge al matí s'ha inaugurat la nova taula d'orientació al cim de la Mola. Es va instal·lar dijous passat un cop transportat en helicòpter des de Can Robert. La nova taula l'ha promogut la Unió Excursionista de Sabadell a través d'una campanya de micromecenatge que ha recollit 8.525 euros gràcies a 178 mecenes. Aquests diners han servit per la peça principal que reprodueix la vista que es veu des de la mola amb indicacions de noms i alçària de pobles i muntanyes. El peu que la subjecta, un revestiment per una major durabilitat i el transport en helicòpter, s'han finançat amb altres aportacions de particulars i administracions. Aquesta és la tercera taula d'orientació que s'instal·la al cim de la mola. L'anterior, col·locada el 2009 per la Caixa Sabadell, es va retirar fa quatre anys després de patir diversos atacs vandàlics que la van deixar destrossada. La primera es va instal·lar el 1960 i s'hi va estar 50 anys fins que la van substituir. La regidora d'Ensenyament, Rosa Maria Rivera, ha participat en l'acte de lliurament dels premis del 32è concurs literari Ramon Cardona, organitzat per les escoles de formació de persones adultes a Terrassa. En el certamen literari han participat els cinc centres de formació de persones adultes que hi ha a la ciutat. En guany han participat un total de 184 alumnes. Els guanyadors han estat els següents. En categoria A, català, el primer premi ha estat per l'Oli Marcos de l'escola Ramon Llull. En categoria A, castellà, se l'han dut Mario Oteros, també de la mateixa escola. En categoria B, català, la guanyadora ha estat Nieves Sánchez, del Salvador Espriu. I en B, castellà, el primer premi ha estat per Encarnación Jiménez, de l'escola Ramon Llull. L'acte s'ha fet aquest dimarts a la tarda al centre cívic Montserrat Roig. Marxem. Recordeu que teniu més notícies a partir d'aquest vespre de les 8 i també al terrassadigital.cat i Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona tarda.